Quins consells ens podríeu donar, Ismael i Javier, per realment alinear aquests projectes que molts de vosaltres que esteu aquí escoltant i participant d'aquesta conversa segurament esteu tirant endavant o segurament us esteu plantejant de tirar endavant? Quins consells es podríeu donar per fomentar o per facilitar aquest alineament de l'aplicació de la IA dins del que és coneixement crític, dins del que és rellevant, molt important, estratègic per l'organització? No demano uns passos, però... Un decàlogo. Un decàlogo, exacte. Però de dir, quines reflexions us passen pel cap que puguin ser d'utilitat per la gent que estem avui aquí reunits? Pregunta difícil. No. Sigues tu, Ismael, o...? Com vulgueu. Mireu, jo, com que ara tinc el meu fill obsessionat amb els escacs, i obsessionat és una paraula molt suau per lo que el meu fill està amb els escacs ara, doncs jo també el tinc al cap, no? I se m'acut que una manera d'abordar la IA, i almenys el que estic fent, diguem jo, a casa o amb les col·laboracions que puc estar fent, és pensar que la IA és com una dama dels escacs. I pels que no sigueu molt escaqueros, ho baixo, diguem, a lo normal. La primera és, ostres, la dama o els escacs, el primer és defensar el que ja saps. Per tant, en aquest cas, defensar el rei, defensar l'estatu quo, millorar l'estatu quo. És a dir, i això ho deia ara el Javier també, anem a aplicar la IA en les coses que ja sabem fer i que tenim molt per la mà. Primer perquè hem de saber aquest algoritme si ens està enganyant o no, o és bo. I sobretot perquè, ostres, és un salt, si voleu, molt petit, però molt segur, millorar les coses que fem. A vegades sembla poc digne i té pocs focs artificials, no? Sembla que sigui, ostres, una petita evolució, el que volem és transformar el món, d'acord. Però abans d'agafar-nos a la propera liana, assegurem-nos que la liana està... Abans de deixar-nos anar de la liana que tenim, que la propera liana està ben agafada. Per tant, jo crec que provar l'algoritme en coses que sabem que funcionen, de com funcionen, encara que siguin petites millores molt marginals de productivitat o de qualitat, crec que és una molt bona idea. Per tant, no desprotegir la retaguardia, sinó mirar enrere i allò que ja sabem fer-ho una mica millor. Punt 2, i segueixo amb la metàfora dels escacs, dominar el centre del tauler, és a dir, assegurar de la retaguardia, què és el que m'ofereix? Aquí, deia abans, reconeixement de patrons, reconeixement de tendències, veure relacions on jo abans no les veia, però que sonen allà i que segurament amb feina jo hi hagués arribat. Per tant, no és encara un salt qualitatiu, però sí que és un salt de magnitud de quin abast puc arribar. Llavors, en aquest sentit, insisteixo, trobar connexions, trobar patrons, veure relacions altres. En aquest sentit, a vegades es fa molt l'èmfasi en i per quin dataset comencem o per quin àmbit comencem. Jo crec que és més un tema d'arquitectura. Sabem, de nou, perquè ho hem mesurat, que les coses on la IA comença a brillar, més enllà d'increments marginals, deia ara, de productivitat o d'eficiència o d'eficàcia, és en trobar patrons emergents que no els havíem vist i que, de fet, ni pensàvem que es podia fer aquesta pregunta. Llavors, jo crec que, feta la primera passa, que és garantir la retaguardia, entrenar bé, deia també el Javier, entrenar bé aquest algoritme, assegurar-nos que sap fer la nostra feina més rutinària. 2, anem a fer una arquitectura on aquest algoritme pugui brillar i ens ajudi a trobar patrons, però insisteixo, que encara no són cap endavant, sinó el que tenim als costats, mirat en diagonal, quins patrons ens troba, quines relacions, i llavors obrir arquitectura i preparar les dades, preparar la documentació, preparar les persones. Aquí també hi ha capacitacions, acompanyament, formació, pensar en reorganització de processos, en canvis organitzatius que ajudin a que aquesta IA pugui ajudar-nos, però insisteixo, encara a relacionar-nos. I l'últim estadi, que és on la reina o la dama intenta matar el rei contrari, és tots els temes de prospectiva, de futurs, de veure ja relacions futures. Ja no les que més o menys teníem mapejades, però que són emergents, però que les teníem mapejades, sinó, llavors sí, demanar que ens trobi noves relacions, que ens trobi nous espais i sobretot aquesta part de prospectiva, de el que es diu, de detectar noves idees, de noves coses. I jo no estic segur si la paraula és creativitat, a mi em costa molt, amb la IA, encara en l'estadi que estem, no sé si és capaç de crear coses noves, és a dir, jo crec que és capaç de crear un Pollock o crear un Picasso, però el nou Picasso o el nou Pollock crec que no pot perquè
tal com funciona, no? La IA, que recull trossets petits i estadísticament els posa sobre una taula, però no troba noves coses, no? Però sí que crec que ha de ser capaç de fer aquesta part de prospectiva. Per tant, resumint, mirar enrere el que ja fem que ho faci bé i millor que nosaltres, sobretot perquè puguem avaluar l'algoritme. 2, veure aquest algoritme quins canvis d'arquitectura tant humana com lògica necessita. I 3, llavors demanar-li que faci aquesta prospectiva i aquesta anàlisi de futurs.